Bon dia, nois i noies. Seguim amb el tema de Grècia i ja ens acostem a la recta final. Primer de tot, felicitar-vos perquè esteu fent una tasca molt xula. Mireu, avui se us obre una nova pestanya, vale, que és la de l'art grec. Vale? Avui tractareu el tema de l'art grec. Us posarà divendres dia 8. Vale? Aquí falta posar-ho, però ja us ho posaré. Vale? Divendres dia 8. Aleshores, de què es tracta? Doncs que feu el dels altres dies. Tornem, us poso unes preguntes, m'heu de posar la imatge i consultar les webs per respondre-les. Vale? Els powerpoints estan bastant bé. Aleshores, simplement, aquest cap de setmana jo em dedicaré a fer una repassada general i a posar tot de notes d'àudio, tant en el tema de l'exèrcit espartà com en el tema de l'art grec. Vale? I ja per la setmana que ve només ens quedarà el tema dels Jocs Olímpics. D'acord? Doncs molta sort i molts ànims amb la feina d'avui de Grècia i fixeu-vos que també teniu una part d'una expressió escrita que heu de fer que sembla el que vam fer l'última vegada. Vale? Vinga, molts ànims, adéu, bon dia!